Ho hem aconseguit! Hem tallat la Jonquera! I tinc més bones notícies! El camió que ens ha intentat atropellar portava iogurts! I ara rebem amb un fort aplaudiment en Lluís Llach! Companyes, gràcies per la vostra empenta. Només puc pagar-vos d'una manera, alimentant-vos l'esperit i escalfant els vostres cors. Portes escudella i mantes? No, porto les meves cançons. Joder! Però tranquils, les he adaptat per l'ocasió. Si vols anar a Girona, has d'evitar la P7. Hauràs de fer molta volta, et pots desviar per Falset. Què? En voleu una altra? Sí! Doncs som-hi. La policia ha dit que prou que hem de marxar d'aquí, però us els he dit que ningú no es mou i m'han tornat a ruixar amb pebre. El gendarme ha dit que no, m'he quedat sense visió. Si em dius sopem, la Conxita porta uns peus de porc. I en Joan Miquel ha cuinat uns callos amb cigrons. Que tinguem sort si a la tenda se'ns escapa un pet o un rot. Fa pudor, fa pudor, i aquí no hi ha ventilació. Un altre, un altre. Va, però només perquè insistiu, eh? El meu abric em va petit. I si passem aquí la nit, és molt probable que se'm gangreni un dit. Tot això està molt bé, però on són els xarangos? Escolta, maca, on collons vols que siguin? Aturats a l'alçada dels hostalets, com tot Cristo. I tu, Lluís, com t'ho has fet per arribar? Doncs de la mateixa manera que me n'aniré ara. Amb el gorret volador. Mira, mireu la gent com talla la P7. Us saludem dient amnistia. Farem altres accions si va l'aplicació. La, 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 la. Doncs em sembla que no.